La Generalitat ha resolt que l'escola Viladecans IV passi a tenir de nom oficial Escola Anxaneta. La proposta la va realitzar el Consell Escolar del Centre i ja des de l'inici d'aquest curs s'havia començat a fer servir aquesta denominació. L'escola Anxaneta és la primera Smart School de Viladecans. S'ubica a la zona de Ponent, compta amb dispositius intel·ligents i sistemes energètics de darrera generació i segueix un projecte plurilingüe d'aprenentatge a les aules. A principis d'aquest mes de març es va fer la inauguració oficial de l'escola amb la visita de la consellera d'ensenyament Irene Rigau.